El temps del tripartit ja ha passat. Hem fet molta i bona feina. Però ara ens convé una majoria socialista. Pel futur del país calen solucions, no problemes. Seré la garantia del progrés, la justícia social i l'autogovern de Catalunya. No pactaré ni amb els que volen portar Catalunya cap a la independència ni cap a la dreta. Feu-me confiança.